El 14 de juny ens veiem a Barcelona, en defensa de la nostra escola, de l'escola que volem, lliure, pública, catalana. Per un país inclusiu, decidim Escola Catalana. Vine el 14 de juny a defensar el model d'immersió lingüística i rebutjar la judicialització de les decisions pedagògiques. El 14 de juny. El dia 14 de juny tenim una cita a Barcelona per lluitar a favor de l'escola catalana i per impedir que la LOMCE s'implanti, s'apliqui i tiri endavant en el sistema educatiu de Catalunya. A Catalunya no volem la LOMCE, a Catalunya volem fer una escola d'una altra manera. Volem una escola en color i no una escola en blanc i negre. Aquest 14 de juny tenim una cita al carrer, una cita per defensar una escola catalana, una escola pública, una escola de qualitat, per defensar l'escola que els nostres avis i àvies, quan van defensar la nova escola, van posar sobre la taula, i també per demanar a la consellera Rigau valentia i que siguin sumits a la LOMCE. El 14 de juny, aquí a Barcelona, serà molt important analitzar la frase som escola. Som perquè és un verb que hem de saber conjugar i que molesta sovint que conjuguem. I escola perquè hi ha tres coses que són molt importants en qualsevol societat. Educació, educació i educació.